Història de la música. Prehistòria. Fa més de 30.000 anys. La música va néixer abans que l'escriptura. Les persones feien música picant pedres, fusta o ossos per fer ritmes. Fabricaven instruments amb objectes naturals com flautes d'os o tambors de pell. S'han trobat flautes d'os com la de Dibjababa, amb 43.000 anys, i tambors rudimentaris fets amb pells d'animals. Per què feien música? Per rituals màgics o religiosos. Per ballar i divertir-se. Per comunicar-se abans no existien llengües parlades com ara. Antiguitat. Egipcis, grecs i romans. A l'Egipte antic la música es tocava en temples, festes i cerimònies. Els instruments que tenien eren arpes petites, flautes llargues, tambors i panderetes. A la Grècia antiga la música era molt important en el teatre i els Jocs Olímpics. Neixen els conceptes d'harmonia i ritme. Tenien instruments com la lira, un petit instrument de corda o l'aulus, una flauta doble. Filòsofs com Plató parlaven de la música com a part fonamental de l'educació. A la Roma antiga la música acompanya espectacles, lluites de gladiadors i festes. Importen instruments d'altres pobles, cornetes, tambors i címbals. Alguns músics tenien tanta fama que cobraven molt més que els actors. Edat mitjana, segles del 5 al 15. Música religiosa. Es canta el cant gregorià amb veus a l'uníson i sense instruments. Neixen els monestirs, on els monjos copien música a mà. Comença a aparèixer el pentagrama. Música profana, és a dir, no religiosa. El trobador era un poeta i músic que componia cançons, sovint d'amor. El joglar era músic i artista ambulant que cantava històries i feia espectacles. Els trobadors cantaven en llengua vulgar, no en llatí, així la gent entenia les lletres. Renaixement, segles XV i XVI. S'anomena Renaixement perquè reneixen les idees de l'antiguitat. La música és més alegre i es fa més complexa en polifonia, és a dir, moltes veus diferents. També es creen moltes danses. Curiositat. Per primera vegada, es publiquen partitures impreses amb impremta. Barroc, segles XVII al XVIII. Música molt ornamentada, plena de notes ràpides. Neix l'òpera, teatre cantat amb música i el concerto grosso, que són diversos instruments solistes amb orquestra. Compositors més famosos. Johann Sebastian Bach, gran mestre d'orgue. Antonio Vivaldi, compositor de Les quatre estacions. Clàssic, segle XVIII. Música més clara, senzilla i elegant. Es crea la forma sonata, la simfonia i el quartet de corda. Un quartet de corda és un grup de 4 músics que toquen instruments de corda fregada, és a dir, instruments que es toquen amb l'arc. Instruments que formen un quartet de corda. 2 violins, una viola i un violoncel. Compositors destacats. Wolfgang Amadeus Mozart va començar a compondre amb 5 anys. Joseph Haydn, pare de la simfonia. Ludwig van Beethoven, un geni que es va quedar sord però va seguir composant. Romanticisme, segle XIX. Música més expressiva i emocional. Obres musicals més llargues i intenses. Gran propagació de concerts públics i orquestres grans. Compositors destacats. Frédéric Chopin, expert en peces per a piano. Piotr Tchaikovsky, creador del ballet El llac dels cignes i molts d'altres. Neix l'orquestra amb molts instruments nous. Molts músics romàntics explicaven històries amb música, com contes sense paraules. Als segles XX i XXI la música es transforma radicalment. I neixen nous estils.
El jazz és un gènere musical nascut a finals del segle XIX als Estats Units, amb arrels africanes i europees. Es caracteritza per la improvisació, el ritme sincopat i l'ús del swing. Ha influït profundament altres estils. El blues es va originar al sud dels Estats Units a finals del segle XIX, vinculat a l'experiència afroamericana. Té lletres plenes d'emoció i sentiment. Ha estat clau en el desenvolupament del jazz, el rock i altres estils. El rock va sorgir als anys 50 als Estats Units. Es caracteritza per l'ús destacat de guitarres elèctriques, ritmes enèrgics i actitud rebel. Ha esdevingut un moviment cultural amb múltiples estils i artistes. El pop és un gènere musical popular que es va desenvolupar a mitjans del segle XX, pensat per arribar a un ampli públic. Es caracteritza per melodies enganxoses, estructures simples i producció polida. El rap és un gènere musical nascut a les comunitats afroamericanes i llatines de Nova York als anys 70. Es basa en recitar rimes amb ritmes sobre bases musicals, sovint tractant temes socials o personals. La música electrònica és un gènere que utilitza instruments electrònics i tecnologia digital per crear sons i ritmes. Va començar a desenvolupar-se al segle XX i ha donat lloc a molts estils com el techno, house o trance. Per què la música és tan important? És un llenguatge que expressa emocions i sentiments. És història i cultura dels pobles. Ens ajuda a ballar, relaxar-nos o animar-nos. Uneix persones de diferents llocs i llengües.